En aquests terrenys que veuen a l'Avinguda Barcelona, al costat del Centre Cívic Montserrat Roig, la Generalitat ha de construir una residència per a la gent gran. Fins que ho faci, l'Ajuntament ha decidit habilitar el solar per fer una horta comunitària ecològica. Els 20 usuaris han estat seleccionats per serveis socials i són veïns del barri en situació de pobresa severa. Hola, molt bona tarda. Els hi explicarem aquest projecte pioner a Catalunya i que, si surt bé, es podria estendre a altres barris de la ciutat. Però també parlarem d'altres temes que avancem en titulars. Tot està a punt per la campanya Omplim el Rebost, que tindrà lloc aquest divendres i dissabte. Els seus organitzadors no han pogut cobrir les 600 persones voluntàries per ajudar en les tasques de recollida. Aquesta setmana ha entrat en funcionament una nova zona de lliure circulació de gossos. Està en un espai de 3.000 metres quadrats al Camp del Roure, als barris de la Grípia i Torresana. La selecció espanyola masculina d'hoquei ha iniciat avui a Terrassa la concentració per preparar la tercera ronda de la World League. França serà el primer rival d'Espanya, a priori la selecció més fluixa del grup. Una vintena de persones en situació de pobresa severa i atur de llarga durada podran conrear una horta comunitària a Can Anglada. La idea és l'autoconsum, però també millorar l'estat psicològic d'aquests usuaris de serveis socials. Una experiència pilot que es podria estendre a més districtes. En uns terrenys cedits de la Generalitat, algun dia s'ha de construir l'esperada residència per a la gent gran de Can Anglada. El projecte va per llarg per manca de pressupost. Mentrestant, l'Ajuntament ha volgut donar alguna utilitat social al solar amb accés pel carrer Sant Honorat i l'Avinguda de Barcelona. Acaba de posar en marxa una horta urbana comunitària de la que es beneficiaran 20 usuaris. Són persones i famílies amb situació de pobresa severa perquè no tenen suficients ingressos. Amb aquest espai cedit podran practicar l'horticultura d'autoconsum i fomentar a la vegada les relacions socials. De la tria dels usuaris se n'han encarregat els serveis socials del barri, que són els creadors d'aquesta experiència pilot. Han tingut en compte la disponibilitat horària, la necessitat d'un treball psicosocial i un cert equilibri entre gènere i origen. L'horta tindrà el monitoratge d'una persona amb coneixements agrícoles i assistencials. La idea és anar una mica més enllà de la lògica purament assistencial que sovint acabem tenint els serveis socials i que més enllà d'una ajuda alimentària o d'una ajuda econòmica puguem implicar els usuaris en un projecte comunitari que d'alguna manera també els implica una certa activació, fer-los una mica corresponsables de lo que pot ser els mecanismes de la seva pròpia supervivència. El Servei de Medi Ambient també ha posat el seu gra de sorra al projecte. Només es treballarà en producció ecològica, es farà compostatge amb els residus orgànics que es generin i hi haurà un ús racional de l'aigua amb un sistema de reg per goteig que s'instal·larà en els propers dies. En funció del seu resultat, aquesta experiència pilot es podria estendre a altres districtes. Tot a punt per la campanya Omplim el Rebost, que es fa aquest divendres i dissabte. Finalment, s'han pogut mobilitzar 400 voluntaris per cobrir els més de 20 supermercats on es recolliran aliments durant aquests dos dies de campanya. L'objectiu és recaptar 25 tones d'aliments per cobrir 3 mesos més. Omplim el Rebost. Tot és a punt per la campanya que aquest divendres i dissabte es porta a terme a Terrassa de recollida d'aliments. Els seus organitzadors no han pogut cobrir les 600 persones voluntàries que haurien d'ajudar en les tasques de recollida, però asseguren que es podrà realitzar amb plenes garanties. Finalment s'han pogut mobilitzar 400 voluntaris per a cobrir els més de 20 supermercats als que es recolliran aliments durant aquests dos dies de campanya. Per tal d'optimitzar recursos, es destinaran menys voluntaris dels previstos en determinats torns i llocs. El fet de tractar-se d'una campanya nova i del poc temps que han tingut per preparar-la han estat els motius pels quals no s'han pogut aconseguir els voluntaris necessaris. Tanmateix, els responsables d'Omplim el Rebost insisteixen que el voluntariat de les entitats organitzadores ha respost com s'esperava. Els voluntaris i voluntàries són majors de 16 anys i participaran en els diferents torns de recollida als diversos establiments col·laboradors. Tindran la feina d'informar els clients i recollir els aliments. També participaran en les tasques de selecció i distribució dels aliments recollits. La campanya Si recicles bé, tothom estalvia arriba al final.
una iniciativa del Consorci per la Gestió de Residus. Durant 10 mesos s'han fet diferents activitats per fomentar el reciclatge i han participat més de 12.000 persones. Més de 12.000 persones han participat activament en les més de 180 activitats de conscienciació ambiental del Consorci de Residus el darrer any. La meitat són alumnes, mestres i pares de 22 escoles que han participat en dos concursos, recollida d'oli domèstic i el disseny de bosses reutilitzables. Aprofitant que aquest dimecres se celebra el Dia Mundial del Medi Ambient, el Consorci ha fet balanç de la campanya de sensibilització «Si recicles bé, tothom estalvia», que s'ha desenvolupat a la comarca al llarg dels darrers 10 mesos. La commemoració mundial se centra aquest any en el consum responsable i en el malbaratament d'aliments. Precisament, el taller de cuina d'aprofitament ha estat l'activitat amb més èxit, 50 cursos, 909 participants. El Consorci ha preparat un tastet amb alguns dels plats que es poden fer aprofitant ingredients que han sobrat d'altres àpats. El problema de l'alimentació s'ha de treballar a tota l'escala, des dels grans fluxes d'aliments a nivell mundial fins a les nostres llars, on nosaltres podem fer un millor ús dels aliments que comprem. Pel contrari, els mercats d'intercanvi han tingut menys ressò. Se n'han realitzat 4 amb la participació de 44 persones. Que té èxit, o sigui, té bona resposta ciutadana. Ara bé, de cara a un ajuntament i un ajuntament petit, s'ha de dir que és l'activitat de totes que potser requereix més dedicació, més implicació. Herrero creu que cal reflexionar sobre el model de consum. Sinó també per fer una reflexió respecte al model. I també dins la Setmana del Medi Ambient, el Centre Excursionista de Terrassa ha acollit una xerrada de debat per presentar la declaració de Lleida. A l'acte ha participat la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero. La declaració de Lleida és un acord de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat que reconeix el paper decisiu que té l'educació ambiental en la transformació de la societat. Educant s'ha generat una nova consciència i uns nous valors en la gestió dels residus, l'eficiència energètica, la mobilitat, la qualitat de l'aire, el cicle de l'aigua o la protecció del territori i la biodiversitat. A més de parlar de la declaració de Lleida, l'ambientòleg Enric Datzira ha presentat la ponència Anella Verda, Aula Verda, una oportunitat educativa de primer ordre. Exacte. De fet, ambientals encara no havia començat. Totes les polítiques municipals. Terrassa compta amb un nou espai per a gossos. L'Ajuntament ha adequat uns terrenys al Camp del Roure, entre els barris de la Grípia i Torresana. És la tercera zona d'aquest tipus que s'ha habilitat a la ciutat. Aquesta setmana ha entrat en funcionament una nova zona de lliure circulació de gossos. Està en un espai de 3.000 metres quadrats al Camp del Roure, entre el Camí dels Monjos i la Via del Tren, als barris de la Grípia i Torresana. Aquest dimecres al matí l'ha visitat la regidora responsable, Eva Herrero, acompanyada de tècnics municipals. L'Ajuntament ha delimitat la zona, ha adequat, desbrossat i desparasitat el terreny i ha reforçat la senyalització, a més d'instal·lar papereres i un rètol informatiu amb les condicions d'ús de l'espai. El cost de les actuacions ha estat de 3.900 euros. En breu, també s'instal·laran bancs i s'hi plantaran arbres per donar ombra als usuaris. No és un pipicant, és una zona perquè el gos pugui anar deslligat, perquè segons l'ordenança els gossos no poden anar deslligats, han d'anar sempre lligats. Aquí, diguem-ne, seria una zona on podrien anar deslligats, estaria permès, o sigui, ja s'ha regulat que sigui així, però s'han de complir tota la resta d'obligacions. És a dir, s'han de recollir els excrements, això és important, no és una zona perquè vinguin els gossos a fer caca i la caca es quedi aquí, no. L'habilitació d'aquest espai respon a una demanda ciutadana dels propietaris de gossos. També vol donar solució a l'ús inadequat que es feia fins ara d'uns camps agrícoles conreats ubicats just al costat. Aquesta és la tercera zona de lliure circulació de gossos que s'ha habilitat a Terrassa, després de les de la Maurina i Poble Nou. Resta pendent un espai d'aquestes característiques al Parc de Vallparadís. Dos bars nous s'inauguren a la part sud del Parc de Vallparadís. Un d'ells és la Terrasseta del Parc, tocant a Can Jofresa, i s'inaugurarà els propers dies. L'altre és Cal Toni, ja en marxa, al Parc de les Percepcions, que ofereix tapes, entrepans i plats elaborats els caps de setmana. Amb aquests dos nous establiments, ja són 4 els que es poden trobar al parc. Dos nous bars s'afegeixen a l'oferta de restauració del Parc de Vallparadís. Un d'ells el trobem a l'inici del parc, a la part sud, a Can Jofresa.
Es diu la terrasseta del parc i ja ho té tot a punt perquè s'inauguri els propers dies. Té 94 metres quadrats. Els dos socis que el porten fa 2 anys que treballen en aquest projecte. En principio, o sea, cuando se inauguró el parque, pues estuvimos hablando con el ayuntamiento y demás, vimos la posibilidad de poder hacer pues un bar aquí, aparte de que en el barrio tampoco había nada parecido a lo que podíamos ofrecer aquí, ¿no? Pues no sé, hay un espacio súper grande pues, para los niños, madres y pues, un poco pues lo que faltaba aquí en el barrio, pensamos. Y lo que queremos ofrecer pues es bocadillos, las tapas, la típica cervecita, Coca-Cola, helados y un poquito esto. Y esta es la idea. L'altre bar nou és Cal Toni, una mica més amunt, a part de les percepcions. S'oferiran entrepans, tapes i plats els caps de setmana. El seu responsable ha canviat un Frankfurt a la plaça d'Andalusia per un nou establiment a Vallparadís. Se sales y tienes el parque. Y eso yo creo que ayuda mucho al trabajo, ¿no? No estar a lo mejor sales del bloque, te metes, aquí sales y no sé, nada más salir ya te alegra el día, me parece a mí. Amb aquestes dues noves propostes, i ja són 4, els bars que es poden trobar al Parc de Vallparadís, sumant-hi la Carabassa, el Pont de la Mutua i el Bosc de les Fades, al Pla de la Font de Santa Maria. Yo creo que es bueno que haya, hombre, no que seamos demasiados, pero si hay en el recorrido de 3 kilómetros 4 bares, pues está bien, porque tú puedes venir aquí y dices, oye, pues este, el menú lo hace muy bien, el otro, y al final llueve para todo, ¿eh? Yo creo que es bueno. L'oferta de restauració del parc es completa amb la muntanyeta, més enfocat a àpats i menús per a grups. La sala d'actes del Col·legi d'Advocats de Terrassa ha acollit aquest dimecres la clausura del tercer cicle de cinema sobre els drets humans. El tema central de la sessió ha estat el dret a la llibertat religiosa i la pel·lícula projectada ha estat La vida de Pi, del director taiwanès Ang Lee i recentment guardonada amb 4 premis Òscar a la millor direcció, banda sonora, fotografia i efectes visuals. Després de la projecció de la pel·lícula s'ha celebrat un debat que ha comptat amb la participació de la síndica Isabel Marquès, el professor de teologia Peyo Sánchez i membres del Consell Interreligiós de Terrassa. El tercer cicle de cinema sobre els drets humans està organitzat per la Sindicatura Municipal de Greuges, Amnistia Internacional i el Col·legi Oficial d'Advocats de Terrassa. I després, 2003-2004, van començar a haver-hi... Després dels Jocs Olímpics, la World League és la competició més important per a la selecció espanyola d'hoquei herba. Per això el combinat que dirigeix Salva Indurain ha començat avui a preparar-se per a la tercera ronda. Ho fa a Terrassa. El debut a Rotterdam serà el dia 14 de juny davant França. La selecció espanyola masculina d'hoquei ha iniciat aquest dijous a Terrassa la concentració per preparar la tercera ronda de la World League. Després dels Jocs Olímpics, és la competició més important pel combinat que dirigeix Salva Indurain, ja que juga la classificació pel Mundial de l'any vinent. El tècnic barceloní ha conversat amb els jugadors durant uns minuts. Era la primera presa de contacte amb tot el grup després dels Jocs de Londres. Una primera sessió molt distesa, però amb les piles ben carregades de cara a la cita de Rotterdam. França serà el primer rival d'Espanya, a priori la selecció més fluixa del grup. El partit es jugarà el divendres 14. Després tocarà veure's les cares amb Austràlia i Bèlgica. Està clar que l'objectiu és tenir un creuament fàcil en quarts de final, evitant en tot moment una Holanda que juga a casa. L'únic objectiu és procurar per tots els mitjans entre les semifinals. Teniu en compte que aquest partit de quarts pues, és un futur de l'equip d'Espanya. No? Si tu entres al Mundial, fas una Copa d'Europa amb més tranquil·litat, tens un round 4 de finals, que ja vas contra els 8 millors equips del món, tornes al teu rànquing, aquest partit de quarts és vital. Pots quedar primer de grup, jugar contra el quart i perdre, per tant no et serveix de res quedar primer, pots quedar quart de grup i a priori jugaràs contra el primer de l'altre grup, que és Holanda, i guanyar. I estàs a semifinals i estàs al Mundial. Crec que, si som sincers, jugar contra Holanda a Rotterdam i que a priori quedarà primer de grup, vol dir que tu has quedat quart, penso que no és l'escenari ideal. Per la World League, Espanya no podrà comptar amb el concurs de Santi Freixa, que està lesionat. Tot i això, Indurain ha volgut comptar amb l'Egarenc, que amb la seva experiència internacional pot ajudar a fer pinya dins el grup. Dintre de la preparació, Espanya té previst 2 amistosos contra Nova Zelanda, aquest dijous a les instal·lacions del Polo i dissabte al Club Agara.
Els processos de creació i de recepció de l'art contemporani han centrat aquest dimecres el cicle de conferències Art Now. L'encarregada d'aquesta sessió formativa i de debat ha estat Pilar Bonet, crítica d'art i professora d'art contemporani de la Universitat de Barcelona. Entre d'altres qüestions, la xerrada ha debatut sobre de què es parla quan ens referim a l'art contemporani, per què hi ha pràctiques artístiques contemporànies, així com si són necessàries en un context actual i qui i com es valora la seva qualitat. El cicle de conferències Art Now és gratuït i obert a tota la ciutadania. Una aproximació. Aquest matí, 460 alumnes d'11 escoles bressol i d'educació infantil de la ciutat han participat en una gincana infantil al Parc de Vallparadís. A Pla de Cal Guardiola s'han fet tallers i jocs gegants i a la Font del Cucut s'han pogut veure un espectacle. Amb aquesta activitat ens acomiadem avui. Tindran més notícies al terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Fins demà.